A ver, encontramos muy bien la moción. He dicho que apoyamos totalmente. Por lo tanto, este es un tema estructural. Por lo tanto, es decir, será un tema del equipo de gobierno de este y de los que vengan y de toda nuestra sociedad. Se ha hecho muy, muy poco en relación con todo el tema del agua, porque durante muchos tiempos, pues bueno, no era una cuestión de necesidad y en estos momentos lo es. Y llegamos tarde, como en tantas cosas. Este es un poco nuestro planteamiento. Hay que trabajar mucho en la cuestión. Un tema importante que ha salido hoy ha sido el tema de la depuradora de agua, porque esto parece que no, pero puede ser un elemento importante para nuestra ciudad. En la medida que tengamos posibilidad de recuperar agua para riego, para todo el tema de las calles, bueno, pues esto recupera una parte importante, que no es la solución. Però de totes les formes és un tema que jo penso que té interès. Primer, hem agraït la presentació d'aquesta moció al Manel perquè la veritat que és la prova, no?, que la sequera es guanyarà amb més tecnologia, amb més inversió, amb més infraestructura. Ells tenen aquesta, no?, tenen aquesta posició privilegiada que a l'haver estat en govern ja saben molts projectes que s'han parlat o amb altres administracions supramunicipals. Nosaltres no tenim aquesta informació, però clar, quan vam arribar a la Junta de Portaveus teníem una moció que era molt clara, no? Tenim una depuradora aquí a Sant Feliu, podem fer que la depuradora sigui més eficient? Es pot, és una grandíssima notícia. Políticament, més nacionalment, la veritat que és una pena ara mateix, en aquests dies, que aquí a Catalunya, Barcelona, àrea metropolitana, estem en sequera extrema i estem veient com hi ha municipis a País Basc, Cantàbria, Navarra, que s'estan anegant. Si tinguéssim preparat un pla d'infraestructures a nivell nacional per poder moure aquesta aigua quan s'obre d'una banda per on falta, seria magnífic. El que sí que podem fer és treballar per una gestió de l'aigua, per un aprofitament dels recursos hídrics a Sant Feliu, a la nostra ciutat. A Sant Feliu tenim el líder de Llobregat, aquí a baix del camp, al Parc Agrari, i en aquest aspecte sí que s'està aprofitant, doncs, l'aigua que es regenera en aquest punt, doncs es torna a desplaçar cap al riu per mantenir el cabal, perquè amb aquest cabal més alt, doncs el que és l'estació potabilitzadora de Sant Joan Despí, doncs es pugui reaprofitar l'aigua, si no d'altra manera no es podria reaprofitar. No? També el que s'ha demanat a l'àrea metropolitana i se'ns ha concedit com a govern, doncs és el tenir un hidro, és una sortida d'aigua a Sant Feliu, per tal també de poder aprofitar part d'aquesta aigua que es recupera, doncs aprofitar el propi municipi. Ara mateix estem desplaçant-nos al municipi del Prat. Bé, jo crec que les conseqüències del canvi climàtic les estem vivint en múltiples formats i una és la sequera extrema que estem vivint. A Catalunya portem molt de temps sense que hi hagi cap inversió en abastament d'aigua. Des del tripartit no s'han fet inversions ni des de la dessaladora del Prat i altres inversions que ha fet l'àrea metropolitana també, doncs, a la nostra conca, però el que nosaltres demanem específicament en aquesta moció és treure-li el màxim profit possible a la DAR de Sant Feliu, que ja teníem projectes vinculats a la recuperació de les aigües regenerades que ara mateix o bé van al riu o bé no es poden aprofitar perquè no compleixen els requisits perquè pugui ser reutilitzada. Ni tan sols la Generalitat ni l'Agència de Salut verificar que aquesta aigua pugui ser d'ús, cosa que podria ser perfectament. I alhora, també la nostra ciutat està preparada per regar amb aquestes aigües regenerades. Penseu que fins ara no podem regar, només per subsistència, però estàvem regant amb aigua de boca i això vol dir també un malbaratament d'un bé comú, d'un bé necessari com és l'aigua, tan necessària que ara, doncs, més que mai, doncs hem de defensar. En els últims anys, gràcies a diferents inversions que ha fet la Generalitat, doncs ha passat de l'ús d'aigua regenerada ha augmentat significativament. També sabem que en els propers pressupostos, els del 2024, hi ha previstos més de 1.000 milions d'euros en inversions pels temes de la sequera, per fer diferents actuacions amb desalinitzadores i a les depuradores de tot el país, perquè en el futur, d'aquí 5 o 6 anys, doncs, el consum d'aigua de Catalunya no depengui ni dels pantans ni de les pluges. Què es pot fer en l'àmbit local? Bé, en l'àmbit local, doncs, el tema és de consum d'aigua. Primer, el que no s'haurien de fer és instal·lacions de pista de gel quan venen les festes de Nadal, això per començar. I en segon lloc, doncs, tots aquells plans, projectes,
o com dèiem avui, no, posar al dia un pla de l'arbrat que quan es va dissenyar fa 6 anys doncs no tenia en compte la sequera, doncs hem de pensar com mantenim aquest arbrat de Sant Feliu tenint en compte la sequera i tots aquells plans, com deia, i projectes que es facin a la ciutat, que es dissenyin. Creo que es un problema que adolece Cataluña de hace años. No hay inversión en Cataluña desde el año 2008. Desde el último gobierno socialista con el tripartito, donde Montilla era el presidente, se invirtió para un nuevo paradigma, que era el tema de las desalinizadoras dentro de lo que es el país. Creo que actualmente tenemos una carencia importante de inversión. Yo creo que con los nuevos presupuestos de la Generalitat, donde el PSC apoya al equipo de gobierno, se intenta fomentar unas nuevas inversiones para que Cataluña pueda salir de este problema. El esfuerzo normalmente está mancomunado, en principio es un ámbito supramunicipal. Nosotros estamos dentro del área metropolitana y el área metropolitana, como hemos dicho, invierte 5 millones ahora mismo en la depuradora que tenemos en San Feliu, para poder incluso un paso importante, que es poder utilizar el hidrante que tendrá para el uso propio de San Feliu. El ayuntamiento no tiene medios para